sempre al Balears Directe. Com va? Benvinguts a Balears Directe. El Col·legi Sant Cayetano de Palma acull una nova edició dels Jocs Florals, un certamen de poesia que es va començar a fer al segle XIV. És una tradició que s'ha anat perdent, però que els alumnes d'aquest centre escolar celebren des de fa més de 20 anys. De fet, crec que na Marina fins i tot hi ha participat. Marina! Així és, Carlos, hem vengut avui fins al Col·legi Sant Cayetano de Palma per explicar-vos què són els Jocs Florals. Tu has dit, varen començar a França en el segle XIV, era el que feien els trobadors. És un certamen de poesia en català que va ser durant la Renaixença de la literatura catalana quan va agafar molta de força a mitjans del segle XIX. Té molta d'història. Per què se diuen Jocs Florals? Perquè és un certamen que sempre s'acostuma a fer durant la primavera. I precisament els premis són flors. El primer premi, el premi d'honor, és la flor natural. El segon premi, l'englantina d'or, i el tercer premi, la viola d'or i argent. A Catalunya se varen continuar celebrant fins a la Guerra Civil, que se varen haver d'aturar, però varen continuar en clandestinitat i a l'exili. Els escriptors que se varen haver d'exiliar continuaren també amb aquesta tradició. I aquí, en el Col·legi Sant Cayetano de Palma, fa 21 anys, enguany és la 21a edició d'aquests Jocs Florals. Cada any se dedica a un escriptor de la literatura catalana o a un tema. I enguany, com heu pogut veure, i posa aquí, és poesia i cançó. I aquí a baix, si na Cristina mira cap a baix, tenim precisament una ballarina que també, com ho diríem, vendrà, o sigui, és a dir, no m'ha demanat-li directament a ella. Tu, en lloc de fer lectura de poema, per què has decidit ballar? Perquè fa molts anys que vaig i me van proposar si volia muntar, m'ha apareixut una bona idea, me vaig muntar una coreografia i espero començar. Tota teva. Sí, bueno, i amb l'ajuda d'una professora. D'acord. Carlos, t'he de dir que això és una cosa molt important per als alumnes de quart d'ESO, que són els que organitzen aquests Jocs Florals des del ben començament de curs. És una cosa que estan tots molt nerviosos, ho sé per pròpia experiència, i estic nerviosa jo ara mateix perquè